missa exequial a la Catedral de València per a donar l'última adeu al cardenal Agustín García Gasco, mort el passat cap de setmana a Roma. 12 sacerdots han sigut els encarregats de portar el fèretre en processó des del Palau Arquebisbal fins a la Catedral de València, on Agustín García Gasco volia ser soterrat. 5 cardenals han cooficiat la cerimònia amb l'arquebisbe de València, Carlos Osoro. 300 sacerdots han participat en la missa, a la qual han assistit nombroses autoritats civils i eclesiàstiques. L'arquebisbe emèrit de València ha rebut sepultura a la capella de Sant Josep.